Soc en Cristòfol Lluís, però em diuen Cris, tinc 29 anys, soc de Santa Perpètua de Mogoda quasi de tota la meva vida, però tinc una altra part de mi que ve per la meva mare, que és australiana. Tinc doble nacionalitat. Vaig marxar a Austràlia un temps, fins que vaig tornar aquí per amor. Vaig trobar un pis a Comillas primer i després vaig començar a viure on ara visc, que és amb la meva parella, amb la meva dona, i les seves filles i el meu fill. Jo soc profe, soc docent, vaig estudiar enginyeria informàtica, vaig estar un temps a una consultoria, però em vaig avorrir molt. Que és veritat que tinc una tendència a tenir verborrea i a parlar amb la gent, i estar sol davant d'un ordinador 8 hores és cansat. I ara començo aquest any aquí a Santa Perpètua, ja per fi ja estic aquí assentat en un institut d'escola de nova creació i seré profe de tecno i de mates. Ara tinc menys temps lliure perquè sóc pare. Trobo a faltar estar sol. O sigui, fer aquestes coses que feia sol, que tinc sort i les puc anar fent de tant en quant, no? O sigui, allò quan el nen se'n va a dormir, potser mirem una sèrie la meva parella i jo, i ella se'n va a dormir, llavors jo a aquells moments que ella se'n va a dormir tinc aquesta mitja horeta per estar a mi mateix que m'agrada. També m'agrada sortir, anar amb els amics, amb la meva parella, anar de festivals quan podem, concerts, viatjar molt. Ens has dit que la teva mare va néixer a Austràlia. Com va arribar la teva mare aquí? Per què va venir a viure a Santa Perpètua? Feia dansa contemporània, feia flamenco al que es diu a Sydney el barri espanyol, i allà hi havia com una acadèmia de dansa de flamenco i ella va començar a ballar flamenco, però clar, sentia falsa, impostora, perquè mai havia anat a Espanya, a preparació cultural. I llavors va decidir volar a Madrid, a una acadèmia, no li va agradar l'acadèmia a Madrid i tal, llavors va viatjar a Barcelona, on va trobar una altra acadèmia, i es va buscar una feina per poder pagar-se les coses mentre estava allà, que és allà on coneix el meu pare. Llavors el Barça va guanyar la primera Champions a Wembley, va haver una celebració molt forta i accidents que passen amb aquestes celebracions i 9 mesos després vaig néixer jo. Quan la meva mare es va quedar embarassada era complicat tornar a Austràlia, estant embarassada del espanyol. Llavors va decidir quedar-se i havia de trobar una feina una mica més estable. Nosaltres vivíem a la Meridiana i ella va començar fent classes d'anglès a la CIFE. Poc després es va quedar embarassada de la meva germana i van decidir traslladar-se per facilitat per la meva mare a Santa Perpètua i vam estar de lloguer a la Rambla. Jo ara mateix no tinc relació amb el meu pare, crec que està viu, té problemes d'addicció a les drogues, a l'alcohol. Una de les coses que la meva mare es va plantejar quan es va quedar embarassada de mi era què faig, em quedo aquí o marxo. Va decidir quedar-se per por, jo crec. Just quan va néixer la meva germana, el meu pare va anar a la presó, a Quatre Camins. Va maltractar la meva mare. El fort és que ningú va fer res. La policia en aquell moment, estem parlant d'abans dels 2000, no feien res. Vull dir que no pots esperar res d'una policia que et diu és normal. Llavors, fins als 11 anys vam haver d'aguantar la situació. La meva mare és fan acèrrima de Zapatero perquè amb Zapatero va arribar el divorci, va arribar lleis contra el maltractament a les dones. Va ser un gran pas pel país, en general, i per la situació de seguretat de la meva mare i de nosaltres. Però fins als 11 anys, clar, estàvem obligats a veure'l fins que va arribar l'ordre d'allunyament, perquè el dia abans del meu aniversari, abans de fer els 11 anys, estàvem al cotxe amb el meu pare i la meva mare. El meu pare em portava un regal d'aniversari i anava segurament bastant borratxo i va amenaçar de mort a la meva mare davant meu. I llavors, clar, això va crear una situació diferent perquè jo li tenia molt de por al meu pare, li tenia molt de por baixar a Barcelona perquè és on vivia. Jo tenia moltes pors. Jo vaig marxar a Austràlia sol amb la meva tieta Penny durant una temporada, perquè ho necessitava de veritat desconnectar d'aquí. Des de llavors jo no vull saber res. Des que tinc un fill encara menys, perquè no ho entenc. De les coses que vaig pensar primer la nit, que estava la meva dona i el meu fill dormint i jo estava despert de l'excitació, de l'emoció del moment, de la felicitat, que vaig entendre encara menys com el meu pare va fer tot allò. Sent jo pare en aquell moment, adonant-me de la responsabilitat eterna que tens fins que tu et mors amb els teus fills,
vaig comprendre encara més la locura que va ser tot aquell temps, sobretot per la meva mare, que ens va tirar endavant sola. Tenia amigues aquí, però la seva família està a 18.000 quilòmetres. I per moltes coses que pugui criticar de la meva mare, xoquem molt perquè som molt similars i tot això, sí que és veritat que és una persona increïble i ens ha tirat endavant. I només li puc agrair tot això. Si estic aquí i sóc la persona que sóc, és per ella. I prou. I ningú més. És la vida que m'ha tocat viure, és la infància que he tingut, és l'adolescència que he tingut, però, bueno, he après moltes coses. He après que no vull ser aquesta persona. Quan penso en la meva parella o amb el meu fill i les filles de la meva parella, no vull ser aquella persona. Sí que és veritat que hi ha coses que són conductuals. El meu tiet és el seu germà i jo he après moltes coses del meu tiet boníssimes. Llavors m'assembla la meva família de part del meu pare. I tinc coses de trets que són com el meu pare i no passa res. La meitat de la meva genètica és això, no significa que seré un monstre no. I que no he de fugir o renegar d'aquesta part de mi, perquè per molt que sí que m'ha influenciat i tal, també m'ha fet qui soc. Què tal ser pare? Genial, que és una sensació, no sé, és molt raro, perquè me'n recordo quan va néixer l'Otto, felicitat extrema, no? Un moment segurament el més feliç de la meva vida, una sensació de responsabilitat immensa, guai, però no? És una losa, que arriba una losa, pam, per sempre, no? És com aquesta sensació. Ara l'has de protegir, però després l'has d'ensenyar, o sigui, tot aquest pensament, però l'has d'ensenyar que es pugui protegir sol, que puguis viure, no? Tot allò, en una hora ja sol, tremolant. No sé, és magnífic. Jo crec que no es pot aprendre, sinó que tu pots informar-te i pots pensar, bueno, jo seré aquest pare o intentaré ser aquest pare, però fins que no t'inundi aquesta sensació no et dones compte de la immensitat del repte i de l'emoció, no sé. Ens has parlat de la teva parella, de fet, ja l'has nomenat en diversos moments. Explica'ns per què. La Marta, sincerament, és una persona que arriba on no arriba ningú més a nivells d'empatia, d'estimar la gent. És que és intel·ligent, emocionalment és una passada. Per X o per B jo no tinc aquests recursos emocionals, eines de saber tractar la gent, saber cuidar la gent, i he d'aprendre molt més d'ella. És una mare que amb les seves filles, per moltes coses que jo critiqui i pensi, bueno, però al final veus com són les nenes i dius, bueno, és que ho fa increïblement bé. Com a parella és increïble, t'entén, ens entenem, tenim somnis compartits, discutim molt per créixer com a parella, per solucionar problemes del dia a dia o problemes més grans, ens portem molt bé, ens tenim en compte tots. Jo, em costa, perquè no vull parlar d'elles com les meves filles perquè no ho són per respecte a elles, però jo les considero part de la meva família. Ara marxem al desembre i em fa molta il·lusió perquè així la meva família australiana coneixerà la meva família d'aquí i tinc moltes ganes que els coneguin. El meu avi encara està viu i vull que conegui el meu fill i a la meva parella, la meva dona, i bueno, tinc moltes ganes de que es vegin, que es coneguin, d'ensenyar-los un altre món totalment molt diferent. Si pogués prendre un cafè amb algú, seria amb Rosa Luxemburg, esportista, comunista dels anys 1910, de l'Alemanya pre-Primera Guerra Mundial. Em sembla una figura molt top del moviment obrer alemany i, bueno, en general. Va ser una crac, la van matar, però va ser... Jo li vull preguntar cosetes a aquesta dona, molaria. També has comentat que t'agrada molt llegir. Quins llibres t'han marcat? 1984, de George Orwell. És una novel·la que m'ha marcat molt. La visió que tinc del món avui en dia, amb les xarxes socials, la hipervigilància, la venda de dades a grans corporacions i tot això. Què més? To Kill a Mockingbird, de Harper Lee, que és sobre el sud dels Estats Units, als anys 40-50, i és una novel·la increïble d'humanitat i de què va ser el racisme i, bueno, què és el racisme avui en dia als Estats Units. Per acabar, si poguessis demanar un desig, quin seria? No treballar. M'encanta la meva feina,
però és una feina. És a dir, si pogués no fer-ne, no la faria. No vull currar. Jo no vull treballar. Jo vull estudiar, o sigui, tenir un temps per fer el que em doni la gana, tenir uns diners mínims i viables per poder viure com visc ara, però sense treballar. No vull treballar. Que curren les màquines. Cris, explica'ns quina cançó has triat i per què. He triat Time, de Pink Floyd, rock psicodèlic dels 70, i bueno, em torna boig perquè a nivell musical és una locura, però la cançó en si, la lletra de la cançó m'agrada molt perquè ara mateix estic una mica en aquesta etapa, quan tens 20 anys, el temps passa i et dona igual, fas el que vols, te tumbas en la hierba i ves el mundo passar, però després t'adones compte que al moment ja tens com 29-30 anys, el temps ha passat volant i encara no has fet res, no? O penses que encara no has fet res, i és això, no? És una mica un carpe diem memento mori, a manera de dir, ei, Tito, que esto s'acaba i has de fer més, has de viure més, has d'aprofitar més el que tens. I crec que ho estic fent, però bueno, és un recordatori. I ara, per acabar, doncs et demanem que escoltis aquesta cançó que hem preparat, que és la que ha escollit el proper convidat o convidada, i ens diguis com creus que és aquesta persona, vale. quan vulguis. El lío. Comença bastant folclòrica, crec. Folclòrica a nivell d'Espanya. Suposo que és una persona més gran que jo. Dona, m'imagino. I que li agrada viure, que li agrada... Bueno, la jarana, com dic jo. Moltes gràcies, Cris. Ha estat un plaer. A vosaltres.